Bon dia, poble. Vídeo breu, curt i ras, com sempre. Ha sortit una notícia avui dura pels catalans. Empreses que venen a descarregar al port de Barcelona els seus contenidors volen anar al port d'Algeciras, perquè Espanya els convida a anar a Algeciras. Més barat, pel deficitari. En canvi, el port de Barcelona, que manté a tots els altres ports, no té inversions. No té el vistiplau ni el cuidado de l'estat espanyol. És a dir, per fer la feina ben feta, castiguen el port de Barcelona, com l'aeroport de Barcelona. Això és gràcies a que els nostres polítics al seu dia no van declarar la independència de Catalunya. Però bé, estem parlant de que això és la ruïna per Catalunya a curt termini. Ho estan fent amb tot. Les inversions dels pressupostos anuals no arriben, no s'estan arreglant les coses que no funcionen i els nostres polítics callats. Els mitjans de comunicació callats. I nosaltres no diem res i quan sigui l'hora aniran tots els subnormals a votar. I ara em direu, home, jo vull anar a votar, hem d'anar a votar. Sí, pels collons, si aneu a votar, doneu la raó i esteu blanquejant l'estat nazi amb Z mayúscula on a l'espanyol. Que no enteneu això, que collons passa? Perquè si votes Junts, aquí votes, o els socialistes a Madrid. Si votes esquerres, aquí votes, o els socialistes de Barcelona, perdona, de Catalunya. És que ho tenen tot. No ho enteneu, això? Maneres d'arruïnar Catalunya ja la coneixeu. A poc, vinga. Visca Catalunya lliure.